mitjans per venir. És una roda de premsa per part de diferents col·lectius de l'habitatge i centres ocupats de Barcelona com a resposta a la campanya difamatòria de Desocupa i l'extrema dreta. Des que s'ha iniciat la campanya electoral hem vist com determinats partits de la dreta han focalitzat molt l'atenció en l'ocupació. I la ruta per diferents centres ocupats com aquí a Can Vies, el Casal Popular Tres Lliris, la Fusteria i sobretot el Cubó i la Ruïna, no?, respon a una campanya d'assenyalament que ha buscat crear un conflicte que era inexistent fins aleshores. Aquí és on ha entrat en joc Desocupa, que al final el que és una empresa de sicaris ben sostinguda per l'extrema dreta i que estan avalats pels especuladors. Volem remarcar, i com bé ara explicaran la resta de ponents, no?, que el problema de l'habitatge no és l'ocupació, el problema de l'habitatge són els desnonaments diaris, és que els lloguers pugin i els salaris no, és que les persones no puguin accedir a una casa, són els fons voltors i els especuladors augmentant cada dia els seus beneficis a costa de les vides de la gent. I això fa que ara mateix tinguem 10.000 pisos buits a Barcelona, bona part dels quals són de grans tenidors. I han passat anys des de llavors, però seguim tenint desnonaments diaris. Ara la majoria són per culpa dels preus dels lloguers. Convé no oblidar que tenim els lloguers més cars que hem tingut mai a la història d'aquesta ciutat. I també encara la majoria dels desnonaments són ordenats per grans tenidors, per fons com Blackstone, el principal, però també per la Sareb, que hem pagat a milions d'euros públics, i per entitats bancàries. Els beneficis d'aquells que fan negoci amb l'habitatge es nodreixen de la nostra angoixa i del nostre patiment. I per tant, en aquest context, que algú vulgui fer creure que el problema és l'ocupació, que algú pretengui inocular una por de que ens ocupin un pis, fins i tot la gent que no té cap pis perquè li ocupin, és o bé un desconeixement profund de la realitat o bé un cinisme inacceptable de voler criminalitzar qui més està patint. També som conscients, entre altres, de la gran quantitat de joves que no poden independitzar-se pels alts preus de lloguer i les persones que no poden accedir a un habitatge digne pel racisme i la xenofòbia que les acaba excloent del mercat immobiliari. Entre les violències immobiliàries que han de fer front aquestes persones per la seva situació irregular, s'inclou una constant campanya mediàtica de criminalització associant l'ocupació amb els problemes de convivència i fins i tot amb la delinqüència. De les gaires 6.900 ocupacions denunciades a l'any 2022 a l'estat espanyol, el 97,7% es va efectuar habitatges buits o deshabitats. Només un 1,4% van ser en primeres residències. Per tant, queda clar que l'alarma social sobre l'ocupació només s'ha donat a terme per protegir els interessos de les grans propietats, donat a les eleccions municipals d'aquest diumenge, i perquè els problemes que realment afecten a les persones no estiguin al punt de mira de l'opinió pública, com són, per exemple, la pujada dels preus de lloguer, els salaris baixos i la precarietat dels serveis públics. Avui, com ahir, els centres i espais socials ocupats de la ciutat estan cobrint moltes necessitats de la població. Són espais oberts a tothom, que ens permeten desenvolupar projectes socials, i polítics i culturals, des de menjadors populars i xarxes d'aliments a gimnasos, tallers, cinemes, auditoris i teatres autogestionats. Per acabar, volem adreçar-nos a totes les treballadores, fins i tot les que pensen que això no va amb vosaltres. L'enemic no és el veí que ocupa, és qui t'apuja el lloguer. No és el centre social del barri, és qui et fa mòbing immobiliari per vendre casa teva a un fons voltor estranger. No és la família que viu al bloc alliberat del sindicat, és qui ens pega, ens humilia, ens reprimeix, ens desnona i exerceix tota la violència necessària per assegurar-se que aquesta ciutat no pertany a qui hi viu. Perquè ens hi va la vida, seguim organitzades.